Hola a tots. He seguit moltes finals de Champions, l'última no fa gaire, a Göteborg, que va significar la primera que aconseguia el Barça femení. He disfrutat moltíssim, però quan més he disfrutat amb la meva etapa professional ha estat en el futbol regional. Vaig començar el dia de la mañana fa molts anys, massa, agafant les cròniques de tercera, segona, primera regional. Aleshores trucaves per telèfon al delegat, et donava les alineacions segons posava l'acta. Si havia guanyat l'equip de casa et deia que l'àrbitre havia estat perfecte, si havia perdut que era un desastre. Bé, però va ser una bona experiència que a més em va enganxar per continuar en aquesta professió. I vaig estar seguint el Mollerussa des de primera regional fins a segona divisió A, que va estar a segona divisió A, al Lleida fins a la primera divisió, i en temps que fins i tot podies viatjar amb l'autocar de l'equip. Era un periodisme més pròxim, però guardo un bon record i segurament sense el futbol regional mai m'hagués dedicat professionalment al periodisme.